La reusenca Ariana Sánchez i Alejandra Salazar disputaran les semifinals del World Padel Tour a Adeslas Open de Madrid. La parella ha guanyat a Ana Caterina Nogueira i Delfí Brea per 6-2 i 6-0. Sánchez i Salazar jugaran demà dissabte contra Marta Ortega i Bea González, a la recerca d'un lloc a la final de diumenge.